Bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies per estar aquí al Palau Macaya i moltes gràcies al Palau Macaya perquè ens cedeixi aquesta sala i per poder estar aquí. Nosaltres som la Bea Blanco i l'Héctor Martínez i us farem la conducció de la jornada d'avui. Estem a la 8a jornada anual del CEISCAT i aquest any farem la temàtica de la jornada com a translació i recerca en salut pública. Ara, per donar-nos la benvinguda al Palau, puja a l'escenari la Marga Gómez, la responsable de funcionament del Palau Macaya. Hola, bon dia a totes i a tots. Soc la Marga Gómez, responsable de funcionament del Palau Macaya, i donar-vos una breu benvinguda aquí al Palau Macaya, que és el Centre Internacional UNESCO de les Ciències Socials. Molts de vosaltres ja ens coneixeu des de fa molts anys. D'aquí al Palau Macaya, doncs, diàriament debatim, reflexionem i mirem diferents temàtiques de gran impacte social. Precisament fem el que vosaltres fareu en aquesta jornada d'enguany, aquesta jornada intensa en què estareu diferents professionals de diferents sectors, administració pública, i serà un debat molt enriquidor, tal com fem nosaltres aquí. Només agrair a CEISCAT, a la Cinta, Jordi Casabona i a tot l'equip organitzador, l'assistència i sobretot la confiança aquí en el Palau Macaya un any més. L'any passat vam estar celebrant amb vosaltres també el 30è aniversari. I res més, que tingueu una jornada que estic segura serà molt enriquidora i moltes gràcies. Moltes gràcies, Marga. I ara pujarà a l'escenari l'Esteve Fernández, secretari de Salut Pública del Departament de Salut i de la Generalitat de Catalunya. I l'Ernest Samuel Nadal, director de Recerca i Innovació de l'Institut Català d'Oncologia, en representació del Joan Brunet i Vidal, director general. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies. Crec que no calia el faristol perquè es diu hola, què tal? És el que jo a vegades a l'agenda m'apunto com un hola, què tal? Molt sentit, la veritat, i a més, no només pel marc, com diria algú, incomparable de l'acollida que ens donen aquí en el Palau Macaya, sinó per veure que pràcticament no hi ha cadires buides, no? I això és molt bo. Com a secretari de Salut Pública i en part responsable del CEISCAT, la veritat és que, en part no, perquè el CEISCAT és part de la Secretaria de Salut Pública, la veritat és que estic content de donar aquesta benvinguda a tots vosaltres, els que feu possible el CEISCAT dia a dia. És la 8a jornada, m'ho recordava el Jordi, jo l'he preguntat amb discontinuïtat o no, perquè potser es van començar a fer jornades fa 15 anys. No, són els últims 8 amb el batxe, si es pot dir així, de la pandèmia, i això dona molt bona compte de l'evolució de la tendència positiva a l'increment d'activitat, de presència i jo diria que significativa, no? Del que representa el CEISCAT a casa nostra. Això és molt important i aquesta jornada anual amb aquesta intensitat i vivència també és important. Pels que sou del CEISCAT i pels convidats que també n'hi ha, que això és boníssim. Per tant, gràcies per tota la feina que es fa des del CEISCAT. Ho vaig dir en els 30 anys a totes les persones que han passat, a les persones que hi són i a les persones que hi seran, perquè això és una cohort dinàmica, realment, no? Jo volia també, doncs, és la primera jornada amb la doctora Cinta Folch com a directora científica del centre, que això està molt bé, sense desmereixer, evidentment, tota la feinada que ara, en un flash, parlàvem amb el doctor Jordi Casabona i, ostres, fer balanç de tota aquesta feina és com molt complexa. Però al final, no sé si ho ha dit ell o jo, és positiva i això és el que compta. No farem una anàlisi cost-efectivitat real perquè si no potser ens deprimiríem amb tot el que hem invertit en tots els termes, però el resultat és molt positiu i això és el més important. Moltes gràcies a tots, que tingueu bona jornada. Jo us hauré de deixar per altres compromisos, també vaig així una mica disfressat pels que em coneixeu i he de sortir d'aquí 15 minuts cap a un altre acte. Gràcies de veritat a tots, els que esteu al CEISCAT, els que heu anat fent feina
gràcies per la possibilitat d'estar aquí avui. És un plaer donar-vos la benvinguda a aquesta 8a jornada del CEISCAT i estic aquí en representació del Joan Brunet, que no ha pogut assistir per un altre compromís acadèmic, i en representació de la direcció de l'ICO. En primer lloc, volia agrair per l'organització d'aquesta jornada i reconèixer la trajectòria que el CEISCAT ha tingut i com a actor clau en la recerca en Catalunya i a nivell europeu i internacional i en la vigilància epidemiològica en l'àmbit de les infeccions de transmissió sexual i del VIH. Aquesta jornada posa el focus en un element que és avui més que mai central, que és la translació del coneixement en salut pública, és a dir, la capacitat de convertir les dades, l'evidència i la recerca en decisions, en polítiques i en intervencions amb impacte real en la població. En un context com el que estem, de creixent complexitat, iniciatives com la que lidera el CEISCAT per nosaltres són essencials, i no només per generar coneixement, com fa, sinó també per connectar la recerca amb la societat, amb la pràctica clínica i amb la pràctica comunitària i de salut pública. Des de l'ICO compartim plenament aquesta visió i m'agradaria dir que creiem que el futur passa per reforçar precisament aquests ponts entre disciplines, entre institucions i entre la recerca i la implementació, no? I la ciència de la implementació. També voldria destacar que el valor de les línies estratègiques que presentaran avui amb una mirada cap a 2030, donar les gràcies al doctor Jordi Casabona per tots aquests anys de lideratge i de capacitat de generar coses molt interessants, i a la Cinta la benvinguda per encetar aquesta nova etapa. I finalment voldria posar en valor el treball col·laboratiu que feu, i aquesta jornada és un bon exemple de com la recerca en salut pública es construeix des d'aquesta suma de mirades i des de la voluntat compartida de millorar la salut de tota la població. Moltes gràcies per la vostra atenció, per participar. Desitjo que tingueu una molt bona jornada. Crec que serà molt interessant aquesta mirada cap al pla estratègic, cap a on voleu arribar, i també m'ha agradat molt el programa. Trobo que hi ha xerrades molt interessants i aquesta dinàmica en forma de flash talks crec que és molt interessant per d'alguna forma despertar l'interès de tothom, i espero que hi hagi molta discussió i que sigui una jornada molt enriquidora. Així que moltes gràcies i dono pas al següent. Moltes gràcies, Esteve i Ernest, i Marga també. Ara pujarà a l'escenari el Jordi Casabona, el nostre consultor sènior del CEISCAT. Bon dia. No, estic aquí simplement per presentar en el director general de Salut Pública de Recerca, Toni Plasència, que és un honor i un plaer personal. El Toni ha passat un currículum que no us llegiré en detall, simplement per sobre, com que el coneixeu la majoria de vosaltres, ha estat en molts llocs de l'administració pública, va començar a l'Institut Municipal de la Salut, va ser director de recerca d'aquesta institució, ha sigut director del Centre Col·laborador de l'OMS en Sistemes d'Informació, cap de Servei d'Epidemiologia, va passar pel Departament de Salut, on va ser, com sabeu, director general de Salut Pública del 2004 al 2011, va ser el director tècnic del CACIP, i a la universitat també he tingut activitat com professor associat i codirector del màster de Salut Global i coordinador de sistemes de salut i polítiques. I finalment va ser també director de l'ITS Global. En aquests moments és director general de recerca del Departament de Salut i per tant és una persona amb una trajectòria salubrista sense fissures, que hi ha una cosa que nosaltres valorem molt, que és aquest equilibri entre les polítiques i la recerca. Dit això, que és la part més formal, també m'agradaria dir algunes paraules més personals. En primer lloc, agrair-li el fet que hagi acceptat venir avui aquí com a director general. Amb el Toni compartim bastantes coses, a part de l'edat, més o menys, no? Em sembla que d'això. Som de la generació en què els anys 80, en plena transició o en la cua de la transició, la salut pública o la manca de salut pública formal tenia un lloc important, i som d'aquell cohort de persones que vam tenir la sort de poder fer un màster als Estats Units als anys 80 i que després, al tornar, vam intentar implementar el coneixement en un context ple d'esperances i d'oportunitats, no? I n'hem compartit algunes d'aquestes. La primera que recordo va
ser coincidir amb un vol amb un congrés internacional l'any 89 o així, de SIDA a Estocolmo, segurament no te'n recordaràs, però me'n recordo perfectament que vam coincidir en parlar de SIDA, que en aquell moment doncs, també, com sabeu, s'estava estructurant una mica la resposta aquí. I evidentment, la seva fase de director general de Salut Pública vam tenir l'oportunitat de compartir un procés interessantíssim en construir la llei de salut pública. No? Per tant, és una persona que coneix perfectament el CESCAT i, com deia abans, una cosa que per nosaltres és clau, que és aquest equilibri, no?, entre la recerca molt dirigida a polítiques i molt dirigida a qüestions aplicades, com deia també l'Ernest, de la mà d'altres actors, com en el nostre cas els clínics, però també la comunitat. L'any passat comentava que creia que era un bon moment per fer aquesta transició que estem formalitzant amb aquestes dues jornades, no només per la situació interna de l'equip, que és molt bona, sinó també per un moment institucional, i això ho compartíem ara amb l'Esteve. No? Jo crec que les persones que esteu al càrrec de salut pública, de recerca, hi ha una sensibilitat per la salut pública i per la recerca aplicada que segurament no havia passat fins ara, i per tant creiem que és un excel·lent moment per fer aquest traspàs. Per tant, Toni, moltíssimes gràcies per ser aquí. Li hem demanat que ens parli una mica del que se suposa que és el tema conductor de la jornada, la translacionalitat, i per tant, the floor is yours. Bon dia a tothom, moltes gràcies, secretari, director de recerca de l'ICO, Jordi, Cinta, i en fi, els molts amics i coneguts i companys que avui d'alguna manera heu incentivat que pugui compartir amb vosaltres algunes reflexions. I gràcies, Jordi, per la introducció, que posa en evidència, diguem-ne, no només l'amistat, sinó la complicitat professional i generacional, com tu deies, de molts anys, i que compartim amb alguns dels qui esteu aquí i molts altres. No? Per tant, també és veritat que aquesta presentació a mi em serveix després d'un any, fa just un any que em vaig incorporar, més recordo molt bé perquè va coincidir amb la celebració del CESCAT, després d'un any, i un any intens, òbviament, poder també alinear algunes reflexions al voltant de la recerca, la innovació i la salut pública a Catalunya. Per tant, faré un plantejament més general, introductori, i després miraré d'aplicar-ho en algunes coses que estem fent des del Departament de Salut. I vull dir, ara ho parlàvem amb l'Esteve, l'Esteve sí que coneix aquesta presentació, entre altres coses perquè compartim planta i compartim moltes coses, és part de l'oportunitat que deia i de la generació, més o menys, perquè és més jove, però és part de l'oportunitat i la responsabilitat que tenim. Però també voldria dir que no és la posició oficial, no reflecteix de moment almenys la posició oficial del Departament de Salut, si és que hi ha posicions oficials. No? Gràcies, per tant, per aquesta oportunitat, i deixeu-me que situï una mica un missatge, o el context d'un missatge que insistiré, que és que la salut pública no és un carril al costat del sistema de salut, al costat de les accions de salut. La salut pública, ja siguin les polítiques, ja siguin els programes, ja siguin els serveis, hem de fer un esforç, i tenim l'oportunitat, i explicaré el perquè, de mirar de reforçar allò que a vegades ha estat una mica excessivament al costat de. No? I començo amb aquesta consideració, que no és una crítica, perquè faig part també de tota aquesta evolució. No va al punter, i per tant, i tampoc vull fer com em va dir l'altre dia un professor de l'Autònoma, els alumnes ens diuen que no volen professors karaoke, em va dir. No vull ser un ponent karaoke, però diguem-ne, aquí teniu alguns dels missatges. No? Davant del desgast dels sistemes de salut, i sabem una mica generalment del que estem parlant, dels reptes globals de salut, i tornaré, tant demogràfics com planetaris com respecte a l'equitat, cal reorientar el nostre sistema sanitari. Per tant, aquest element de reorientació està en la base d'algunes de les coses que diré, i aplicades a la salut pública també, al voltant de les 5 P's, ja explicaré què vol dir, i la recerca, la innovació i la seva aplicació, la translació, són una oportunitat fonamental en el marc d'alguns instruments o algunes dinàmiques, com pot ser la digitalització, la salut digital, l'espai europeu de dades
fer sense els professionals i les seves organitzacions, i com deia també en el marc d'un compromís del govern de Catalunya, no només de reorientar el sistema de salut, sinó també incloure la salut pública en aquest context. I aquesta és l'oportunitat. Ja sé que estic aquí preaching for the choir, i que tots ho sabeu, però perquè sapiguem d'on partim, una de les moltíssimes definicions de salut pública, en aquest cas la de l'Aitchison, que és una que em sembla que integra prou bé el que això vol dir, però és opinable, i estem parlant, òbviament, d'un enfocament poblacional, de la vigilància, la prevenció, la promoció i la protecció, d'acció col·lectiva organitzada, de la multisectorialitat, de la importància dels determinants socials i dels sistemes i entorns de salut, i el tema central d'aquesta xerrada, la recerca i la innovació orientats a l'impacte i l'equitat poblacional. I aquí el missatge també, que com deia abans, és important tenir en compte que la salut pública no es fa al costat de, sinó que es fa com a part de les polítiques de salut, com a part dels programes de salut i com a part dels serveis. Òbviament, a nivell de serveis, des d'una especialització, ja sigui a nivell de Catalunya, Agència de Salut Pública de Catalunya, ja sigui a nivell local, coneixem bé l'exemple del cas de Barcelona, o de les diputacions, o del món local en general, o d'altres àmbits. I un aspecte important, que és que està, o hauria d'estar, en tots els diversos nivells, entre cometes, assistencials, o els nivells de provisió. I quan per assistencial entenc tot, també els serveis de salut pública, en la seva formulació tradicional. I, òbviament, també actua fora del sistema sanitari des de la perspectiva, òbviament, dels determinants de salut. Tenim en aquest moment, des del punt de vista de context, uns reptes locals, per tant globals i locals, fonamentals. Això és una imatge generada, per cert, per intel·ligència artificial, més o menys bonica, però no és com la del Trump d'ahir, exactament, però bueno. El que sí és veritat és que tenim uns reptes que tenen a veure amb la crisi climàtica, que tenen a veure amb les desigualtats, que tenen a veure amb l'envelliment, que tenen a veure també, finalment, amb quin és el rol que la recerca i la innovació poden tenir per fer front a aquests reptes, i recordant que la recerca i la innovació, i no em canso de dir-ho perquè és part, no ho he dit a la introducció, però la Direcció General de Recerca i Innovació és una direcció general recuperada que durant uns anys va desaparèixer fruit d'un acord polític que situava tota la recerca, les competències de recerca i d'innovació en un departament, el de Recerca i Universitats. El pes de la recerca biomèdica o en l'àmbit de la salut en general és prou important com per, diguem-ne, posar en valor la necessitat de recuperar una Direcció General de Recerca i Innovació. I no em canso de dir, i és el meu rol fonamental, dir que és més una Direcció General de Camins, Canals i Ports, de connectivitat, i sobretot de reforçar el missatge de que el sistema de salut necessita de la recerca i innovació per a aquesta reorientació. I per què? Perquè la recerca i la innovació seran la salut pública de demà, com també seran la medicina de demà. I alhora també, això també generat per intel·ligència artificial, és les dues úniques coses que tinc en aquest sentit, que no és altra cosa que també situar que el nostre model de creixement, recalco creixement, a nivell global, està fortament tensionat, o hauria d'estar fortament tensionat, amb un model de resiliència global, i que els reptes de la salut planetària, que són reptes de context, són fonamentals, i a vegades fem com si no hi fossin, però precisament, i no entrarem al detall, però sí que us recomano un llibre del Jeremy Rifkin, que està aquí, del planeta, dintre dels límits de la vida, i per tant aquest sí que és un risc existencial per excel·lència. I no em podré estendre sobre això, òbviament. Aquests reptes ja hem comentat, demogràfics, de sostenibilitat, d'equitat, però també reptes financer, repte de coneixement i d'innovació, repte de gestió, repte finalment de confiança ciutadana, i per tant el tema és dir, i hem de seguir fent les coses com les hem de fer, com les hem fet fins ara, però una mica més. I deixeu-me que citi una cita prou coneguda, que és que òbviament si sempre farem el mateix no esperem que les coses canviïn, i alhora aquesta crisi, aquesta tensió, aquest desgast al que feia referència també són
és equilibrar algunes d'aquests plantejaments simplement incrementalistes amb la recerca, les oportunitats de la recerca d'innovació. I això què vol dir? Doncs vol dir un model, i òbviament estic parlant de conjunt, que vagi bé, un model que estigui orientat a la salut, per tant sistema de salut i no sistema de malaltia, a les persones i a les comunitats, amb on la promoció, la prevenció i la predicció, i no únicament la curació, siguin un element central, a les diverses etapes de la vida, perquè el one size fits all no funciona, on l'atenció primària i comunitària des del punt de vista de serveis individuals o de serveis més propers als ciutadans sigui fonamental, i entenent que el futur, una bona part del desenvolupament del sistema de salut i sobretot en la part més assistencial, però que també ha d'incloure aspectes preventius, doncs es faran en el domicili i a l'entorn familiar / comunitari. Per això és important, òbviament això ja ho coneixeu, el model de Whitehead i Dahlgren de determinants de la salut, on hi ha d'alguna manera una caixeta, un àmbit d'influència determinant de la salut, que són els sistemes de salut, aquí diu dels serveis de salut, i voldria recalcar la importància de tenir aquesta visió sistèmica, i això no és altra cosa que la formulació que en el seu moment va fer l'OMS de sistema de salut. I això és important perquè el que vol dir és que aquesta visió sistèmica obliga a identificar els diversos components, però que són estretament interdependents i que la influència, l'acció sobre un, té conseqüències també sobre els altres i que, per tant, hem de superar aquesta visió a vegades una mica massa fragmentada dels sistemes de salut. I deixeu-me que us digui, molta gent que treballa en el sistema de salut no sap que hi ha una cosa que es diu un sistema de salut com a tal, sinó que saben una mica la seva organització, amb qui es relaciona i poca cosa més. Un dels elements pels quals apostem és això de les 5 Ps, que no ens hem inventat, però que crec que serveixen una mica de fil conductor per les poques coses que diré avui aquí. I és que el sistema de salut ha de ser més preventiu, més personalitzat, més predictiu i més planetari i, òbviament, especialment centrat en el pacient, en els pacients i en les poblacions. I això, en termes de salut pública, ens permet desplegar un conjunt d'accions que a la seva vegada han de tenir una declinació en clau de recerca i d'innovació i, per suposat, de translació. Una és, no els analitzarem molt de detall perquè no tenim el temps, però per mencionar-los, anticipar i reduir riscos abans que esdevingui la malaltia, un clàssic. 2, l'adaptació a la diversitat poblacional des del punt de vista d'aquesta personalització, i això ampliaria una mica, per tant, elements d'estratificació, d'intervencions diferenciades, d'incorporar coneixement genòmic, clínic, exposòmic i millorar la precisió també de les polítiques i programes. I complementàriament, des del punt de vista predictiu, anticipar escenaris i millorar la capacitat de resposta a través de la vigilància, els sistemes avançats, a través del Big Data, els models predictius de la intel·ligència artificial, la preparació davant les crisis sanitàries i els riscos existencials als que feia referència abans i, en general, l'objectiu d'enfortir la resiliència del sistema de salut. I en l'eix planetari, la declinació, diguem-ne, del que la salut pública té un rol fonamental, la integració, que és protegir la salut en un context de crisi ecològica global, integrar One Health Salut Planetària, com dintre de les polítiques de salut pública, actuar sobre canvi climàtic, contaminació, biodiversitat, seguretat alimentària, reduir l'impacte ambiental del sistema sanitari i reforçar la sostenibilitat com un criteri de planificació i d'avaluació. Per tant, aquests són, i finalment, last but not least, polítiques i programes per i amb la societat, tant com de nivell de participació, comunicació social i confiança social i corresponsabilitat a través de l'acció comunitària. Per tant, aquests són d'alguna manera alguns eixos, si em dieu quins àmbits caldria tenir especialment present per al futur de la salut, de la recerca i innovació en salut pública. Aquests són uns, òbviament, esquemàticament representats. I jo faré èmfasi en dos d'aquests. Un és això que alguns han denominat salut pública de precisió, que englobaria una mica tant la P de personalitzat com la de predictiu,
ADN, inclou generar evidència útil per les polítiques públiques i per al funcionament dels serveis, accelerar l'adopció de les solucions efectives, que en podríem dir implementació, i, òbviament, avaluar els impactes. I destacaré aquestes dues línies diguem-ne, de desenvolupament. Salut pública de precisió. Això vol dir un enfocament que combina dades biològiques, clíniques, ambientals, socials i conductuals per anticipar riscos de salut i adaptar intervencions preventives i de promoció, especialment a subgrups de població o individus, i, òbviament, amb una personalització basada en dades. Per tant, finalment, una de les resums és afavorir la intervenció adequada per al grup adequat en el moment adequat. I complementàriament l'altre és el de salut planetària One Health, que ja sabeu que va d'interconnectar salut humana, salut animal i medi ambient o ecosistemes naturals, i per tant que és important diguem-ne protegir-los en el seu conjunt i en la seva relació, tenir aquesta visió de límits ambientals segurs, que estem en molts aspectes ja creuant. Les polítiques de salut han d'incorporar, com deia, sostenibilitat i equilibri ecològic i també aspectes d'equitat social i territorial. Per la salut pública de precisió, alguns dels principals reptes tenen a veure per la recerca i la innovació amb les dades i la tecnologia, la interoperabilitat, la intel·ligència artificial, la disponibilitat de biomarcadors, etc., la personalització de la prevenció, com deia abans, i, òbviament, una implantació equitativa. Hi ha diverses prioritats, com que podeu tenir accés a aquesta presentació no m'extendré, però com podeu imaginar això es declina en tot un conjunt de prioritats, diguem-ne, per a la recerca i la innovació que ens agradarà discutir amb vosaltres i amb totes les institucions que teniu alguna cosa a dir. I des del punt de vista més de l'eix de salut planetària One Health, novament, alguns dels principals reptes per a la recerca i la innovació tenen a veure amb aquesta comprensió sistèmica, molt complicat perquè va associada també a multidisciplinarietat, interdisciplinarietat, i això ja sabem que és un repte. La prevenció global de riscos i en el seu context també sistèmic, i aspectes que tenen a veure amb la governança i l'acció integrada, que és un dels reptes fonamentals que fa difícil que es progressi tot. Novament, tot un conjunt de prioritats que no m'extendré, però que han de servir per desenvolupar una agenda més focalitzada i més prioritària i més prioritzada, sens dubte, també per Catalunya. I ara, la segona part té més a veure amb i a Catalunya què, i al Departament de Salut què. Com deia abans, el nostre rol és potenciar aquest alineament i aquestes sinergies entre el sistema de salut, la recerca i la innovació com un element fonamental. Per això parlem de consolidar des de la visió sistèmica, aportar valor, que vol dir resultats, i finalment transformar, que vol dir impacte. I això ho fem tenint en compte tot un conjunt de documents i de posicionaments del govern. El document Catalunya Lidera, si no el coneixeu, és una aposta entre d'altres, té un pilar fonamental on el coneixement i la innovació són destacats com un element de prosperitat i de prosperitat compartida. I per primera vegada, jo crec que en un document governamental es posa la ciència, també en l'àmbit de la salut, com un element de riquesa compartida, de coneixement, etc., i no simplement, i el sistema de salut, com una eina, la palanca, on moltes d'aquestes coses tenen lloc, i on, diguem-ne, ens anem variant del tradicional discurs que el sistema de salut és el qui té més despesa, genera més despesa en el pressupost, diguem-ne, públic. Pla de govern, pla departamental de salut, pla departamental de recerca i universitats, pla de salut de Catalunya ara encetant un nou cicle de 26 al 30, i Kairos, com sabeu, també una iniciativa de reformes d'alguns aspectes del sistema de salut. Tots ells són elements, conjuntament volia simplement destacar l'estratègia Catalunya Intel·ligència Artificial al 2030 i a l'espai europeu de dades de salut per a ús secundari, que també en podem parlar i que és un element determinant d'algunes de les coses que estic aquí destacant. Per tant, del que estem parlant és de, finalment, millorar la prevenció, l'atenció, l'efectivitat, l'equitat i l'impacte, on també
comunitat és fonamental i on cal generar aquesta interacció que també avui representem aquí entre els diversos actors, i això inclou capital humà i organitzatiu, equips integrats i intersectorials, inversió, implicació ciutadana i dades i equipaments sistèmics com alguns dels eixos més operatius d'aquesta transformació. L'instrument que tenim actual, perquè no hem volgut reinventar res, perquè ja estava inventat i es diu Pla Estratègic de Recerca i Innovació al 27, i per tant construïm sobre això, sí que el que hem fet és alguns èmfasis a través del que en diem el Pla d'Acció 25, 26 i 27, i aquí teniu els diversos eixos. Simplement destacar el punt 6 de l'eix 1 de generar recerca d'excel·lència integrada, parla de salut pública, cronicitat, prevenció i epidemiologia, com diguem-ne el que es va definir en el seu moment. I aquí, novament, des d'aquest esforç de posar en valor la qualitat i la diversitat de les capacitats de recerca i innovació que tenim a Catalunya, deixeu-me que posi en valor això que està aquí, que són els centres de recerca, en aquest cas són els centres cerca adscrits a salut, i òbviament hi ha altres més en l'àmbit de la recerca bàsica i òbviament departaments universitaris, i altres, SEISCAT seria un d'aquests, que tots contribuïu continuadament més o menys a prop del sistema de salut a generar coneixement, i això no és més que la meitat dels centres cerca que hi ha a Catalunya. Per tant, el pes de la salut i de la recerca en salut és molt important. I alhora també aquest és una de les representacions de Biocat de l'ecosistema d'innovació en salut a Catalunya. No entrarem al detall, però com veieu és ric, divers i amb ebullició permanent. El nostre rol en el primer cas és participar de la governança de molts d'aquests centres, atraure i retenir talent, enfortir capacitats i infraestructures, donar suport al finançament, potenciar les xarxes i les aliances, donar suport a grans projectes estratègics i també aspectes d'avaluació i comunicació. Mentre que en l'àmbit de la innovació realment és mirar d'alinear què necessita el sistema, també què necessita la salut pública, la provisió i les polítiques de salut pública, i què és el que es pot i com es pot apropar al coneixement que genera en aquestes necessitats en forma d'innovació, preparar les organitzacions per això i també, òbviament, la professionalització. I això es tradueix en tot un conjunt de... I perdó, perquè això és una mica dens i comença a ser una mica karaoke, però com deia abans, els grans eixos d'aquesta transformació que plantegem o d'aquesta evolució, els grans eixos prioritaris tenen a veure amb el PERIS i aquestes recomanacions del Kairos, sobretot enfortir el capital humà i organitzatiu, assegurar el finançament, fomentar, com deia abans, sinergies, i aquí deixeu-me que destaqui que dintre dels grans projectes col·laboratius estan 3 grans eixos, el de les teràpies avançades i la medicina personalitzada, per tant un tema que està lluny més o menys del que parlem avui aquí, però no del tot, la intel·ligència artificial i la salut digital que s'hi aplica, i els temes de One Health, salut planetària. Potenciar les iniciatives de participació ciutadana i de reputació social. Estem en un entorn, en un context global de negacionisme científic i de polarització francament perillós, com sabeu, i per tant hem de treballar per mirar de contenir o revertir aquesta tendència, avaluar el compliment o els resultats dels centres de recerca i disseminar-los, i també pensar en el futur. I això, ja vaig acabant, configura, per tant, una oportunitat molt important per a la salut pública en genèric, polítiques, programes, serveis i resultats. I això, en tot cas, per destacar una mica el que he anat dient, requereix d'aquesta visió sistèmica. La salut pública no pot ser un silo al costat de, amb una aproximació integrada en les reformes en curs, és a dir, cal aprofitar aquestes oportunitats de transformació sistèmica al qual es feia referència, i cal ser-hi proactivament, perquè no espereu que necessàriament es vagi a cridar, i sabeu que la massa crítica assistencial és molt important i sempre serà molt important, assistencial, massa crítica i també pressupost. Per tant, cal ser-hi i cal preparar-se i cal ser proactius. Les àrees de coneixement i de transformació a les quals feia referència per mi són molt importants, i aquí hi ha una oportunitat que va de la mà també d'aquestes reformes tecnològiques i organitzatives a les quals feia referència.
complicitat, la col·laboració efectiva amb els àmbits del coneixement, els centres de recerca, universitats, etc. I també a nivell propi, de la mateixa manera que un hospital té un àmbit de recerca, els serveis de salut pública haurien de poder tenir. Ja sé que és un desideràtum i amb l'Esteban n'estem parlant i no és una realitat a curt termini fàcil, però hem de pensar-hi i hem de tenir-ho en compte, comptant amb la formació, la cooperació i el compromís dels professionals. Tots vosaltres teniu molt a dir en tot això i, òbviament, comptant també amb la importància de la implicació social hospitalària. D'aquests dos àmbits que he destacat, hi ha alguns projectes en curs, jo diria bàsicament emergents, però que han de servir per alimentar alguns d'aquests canvis, aquest momentum que estem intentant també impulsar, no? Però que requereixen de la vostra implicació, sens dubte, i del vostre criteri. Òbviament, els sistemes de vigilància i la seva modernització en aquest àmbit una mica de la predicció i personalització, la plataforma d'Òmiques, les QORs, aquí he posat pistis també perquè sabem que és un actiu important, n'hi ha d'altres, els registres poblacionals. Aquests instruments d'alguna manera que estan a cavall i que podem dir plataformes, instruments, metodologies, etc. L'oportunitat de l'espai europeu de dades que l'Aqua materialitzarà a través de l'Oficina d'Accés a Dades de Salut. I també he de dir una prova de concepte que és possible que es posi en marxa en la zona dels Pirineus, molt vinculada a la salut digital, però des de la prevenció, i que estem articulant amb la Secretaria de Salut Pública, amb la Direcció General de Planificació, amb TICSalut i altres. I des del punt de vista de salut planetària he de dir que aquí les coses s'estan costant més, però la taula One Health és un compromís de la Secretaria de Salut Pública, la línia de clima i salut i resiliència del sistema sanitari, per tant també de preparació de línies de mitigació i d'adaptació és fonamental, i això està vinculat també en la transformació sostenible, en bona part vol dir la descarbonització del sistema de salut. I ja pràcticament al final, sapigueu també, això és el primer anunci públic que fem, també us mereixiu tenir alguna, no sé si, diguem-ne, primícia mundial, però en tot cas, que és que conjuntament amb la Secretaria de Salut Pública volem posar en marxa una reflexió, diguem-ne, en aquest moment d'àmbit reduït, però que esperem després poder-la socialitzar, per, en el marc del que ha de ser el desplegament de les funcions de recerca i de formació de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, impulsar la col·laboració estratègica amb els centres de recerca i les universitats, per tant, també amb vosaltres, que ja hi esteu, òbviament, però en tot cas veure què més podem fer. No? Per tant, el que estem és, el que diu el segon bloc, no? Un grup de treball impulsat per aquest que hem dit aquí, amb la coordinació de la Carme Borrell i el Fernando García Benavides, per cert, fan part d'aquesta generació que ara diguem-ne té més temps i que generosament ha acceptat de dedicar una mica de temps a coordinar aquest grup de treball amb aquests objectius, no? Impulsar la generació de coneixement a través de la recerca d'excel·lència, establir aliances sòlides. El sistema no pot aspirar a fer-ho tot ell, sinó que de la mateixa manera que els hospitals, de la mateixa manera que els altres àmbits assistencials, els serveis de salut pública, les polítiques de salut pública han de tenir un model de generació, però també de gestió, adopció del coneixement i implantació del coneixement. Òbviament, temes de formació i de capacitació dels professionals són fonamentals, i el concepte d'innovació, entre ells la digitalització, han de ser oportunitats molt clares. I l'objectiu, al voltant segurament per principis de la tardor, serà tenir un document orientatiu que faci un diagnòstic de situació i que serveixi per fer les bases, diguem-ne, del full de ruta i del pla d'acció que, òbviament, després ens agradarà socialitzar i incorporar amb tots els qui teniu coses a dir. Per tant, d'alguna manera ja ho anuncio. Per tant, en conjunt, crec que estem en un context on crec que podem moure algunes coses amb tota la diguem-ne, humilitat i alhora també prudència, però estem aquí perquè algunes coses passin, i això passarà per, diguem-ne, la implicació i diguem-ne, esforç proactiu de tots els que esteu en àmbits relacionats amb la salut pública. I això inclou de manera molt central el Siscat i totes les persones que hi treballeu.
molts anys em vas facilitar. Éramos tan jóvenes, no? I en tot cas aprofito per molt personalment agrair en el Jordi i en nom seu, diguem-ne, a través seu, a tots vosaltres per la vostra implicació i el vostre rol. Ara no toca tant de parlar... Perdona? Sí, anava amb corbata. Dic, diguem-ne, ara no es tracta tant de parlar del passat, sinó és gràcies precisament a aquest passat que hem anat construint conjuntament que realment ens podem projectar cap al futur amb aquests reptes que molt esquemàticament he volgut compartir i que espero que serveixin per seguir declinant i seguir sobretot, diguem-ne, implementant, aplicant. Gràcies a tothom. Moltes gràcies, Toni, per aquesta visió general i de futur i optimista, a més, encara que aquestes fotos sempre deprimeixen una miqueta. En qualsevol cas, seguim. Estem a la 8a jornada, en la 7a, que eren els 30 anys. Jo vaig dir que faria un pas al costat en els propers mesos. Al final han sigut 8 mesos, algú voldria haver sigut que fossin menys, però hem volgut fer una transició que deixés les coses fàcils al màxim possible i ben distribuïdes, i hi havia moltes coses en marxa, des del FIBER, el programa de salut pública al campus, el propi centre, i per tant jo crec que això ho ha permès fer el millor que hem pogut, no? El pas al costat es va formalitzar al desembre amb el nomenament de la Cinta Folch com a directora científica del CEISCAT, encara que he de dir que la Cinta ja havia assumit d'alguna forma alguna d'aquesta responsabilitat en diverses ocasions, amb les meves baixes, amb els últims períodes, etc. Per tant, moltes gràcies per la disponibilitat i la paciència. I aprofitem, doncs, aquesta 8a jornada per fer la presentació formal de la nova directora, no? La Cinta és llicenciada en farmàcia pel 98, va fer un màster en salut pública que no va acabar de quallar, que era el que va tirar endavant l'Andreu Segura als anys 2000, i just acabar el màster es va incorporar al centre, i per tant l'any passat va fer 25 anys i va tenir el corresponent bolígraf dels 25 anys en el centre conjuntament amb l'Esteve Muntada. I el 2012 va fer el doctorat en salut pública. Jo recordo que quan va arribar li vaig dir: mira, Cinta, hauries d'assumir el tema del monitoratge bioconductual que fèiem en aquell moment. I va dir: monitoratge què? I en aquests moments jo crec que és el referent en monitoratge conductual en l'àmbit de la salut sexual a l'estat espanyol. Per tant, ha fet un recorregut excel·lent i un aprenentatge en aquest àmbit que, de fet, és l'expertesa de referència per moltes coses. En qualsevol cas, més enllà d'aquests temes més acadèmics, la Cinta durant aquest temps jo crec que ha treballat amb discreció, amb constància, amb bones formes sempre, amb fidelitat al projecte i a les institucions, que jo crec que en el nostre especial situació institucional és important, té el reconeixement de l'equip i per tant segur que ho farà molt bé. Per tant, és un plaer, no?, presentar la Cinta Folch, per tot el que he dit, per raons personals, per la relació que hem tingut, però també perquè és una persona que ve de la cantera del centre, i per tant jo crec que això també demostra que el centre ha sigut capaç de crear lideratge, de crear persones que tant acadèmicament com des de la funció més de líder de grup poden fer aquesta tasca. És una dona, crec que també és important en aquests moments que assumeixin nivells de direcció, i no és metge, el qual jo crec que és un dels reptes que tenim en salut pública, que per diverses raons, en el nostre cas, doncs, gira molt al voltant dels metges, i l'equip sempre ho hem intentat, és molt multidisciplinari, tenim una mica de tot, però jo crec que és important que el nostre país
moment et pot ser de companyia i d'ajuda en el procés. Tot teu. Laura, Laura. Moltes gràcies, Jordi, per les paraules i per tot el teu suport durant aquests anys. I gràcies pel regal. El arte de ser jefe. Me'l llegiré i segur que m'anirà molt bé. Doncs moltes gràcies també a totes i a tots. Jo he assumit la direcció amb moltes ganes i avui estic molt contenta de tenir tants amics i amigues aquí a la sala. I avui el que faré és presentar-vos la línia una mica estratègica del centre de cara als propers anys, les prioritats científiques. I en primer lloc us vull parlar de cap a on anem. No és un canvi d'era, diguéssim, ni d'estratègia ni res, sinó que és una evolució, com ha dit el Jordi. I una de les coses que ha evolucionat és la visió del centre. El 2009 teníem aquesta visió i volem donar un pas més i actualment el CESCAT té com a visió ser el centre de referència en informació, en recerca, innovació, en relació a les ITS i el VIH, a les hepatitis, les infeccions emergents, per poder millorar la salut sexual a Catalunya, sempre amb aquesta mirada d'equitat, impacte i treball en xarxa. I en quant a missió, volem seguir apostant pels 3 pilars que ens caracteritzen, el de la vigilància epidemiològica, el monitoratge i l'avaluació, la recerca aplicada, per poder donar suport a la presa de decisions en salut pública i reduir l'impacte d'aquestes infeccions en col·laboració amb el sistema de salut, amb centres de recerca i amb la comunitat. I seguim amb aquesta dualitat que tenim, que ens caracteritza com a centre. Tenim aquest component programàtic de suport al Departament de Salut i tenim el component de recerca que vehiculitzem a través de l'IGTP, de l'Institut Germans Trias i Pujol. I quins principis ens regim per poder tirar endavant aquest projecte? Podríem dividir-los en 3 blocs. Primer, el rigor científic, treballem amb rigor, i sempre amb aquesta recerca orientada a l'acció, a l'impacte. En segon lloc, la integració i la comunitat. Les accions volem que siguin integrades amb el sistema públic i la comunitat, amb recerca participativa, amb la pròpia comunitat i treball en xarxa, que ja hem vist que és clau. I aquests enfocaments més transversals, de perspectiva de gènere en tota la recerca que fem, la promoció de la internacionalització, comunicació i sensibilització integrades i participació en docència i formació. I tot això no seria possible sense l'equip que hi ha darrere, sense l'equip del CESCAT que tirem endavant aquest projecte. I ara us presento l'equip. La direcció científica, ja ho hem dit, soc jo la persona que dirigeixo el CESCAT. Després tenim el grup G4, actualment grup G5, perquè el Jordi continua vinculat com a consultor sènior, que és un grup format per la coordinadora tècnica, la Cristina Agustí, la unitat d'administració, gestió i comunicació, liderada per la Montse Galdón, i la de gestió i anàlisi de dades per l'Esteve, que som el grupet que ens reunim setmanalment per poder discutir temes més estratègics, més generals de centre, juntament, com dèiem, amb el Jordi actualment. I tenim diferents línies de recerca, ara més endavant us les presentaré, amb un cap de línia dins de cada línia de recerca, i unes funcions transversals de comunicació, amb la Sara, de formació i docència, que coordina l'Evelyn, i de transversalitat de gènere, la Beatriz. I en el centre anem tenint també persones residents,
Societat i el CESCAT i GTP per crear el Hub de Recerca Comunitària a Barcelona, i que entre les seves principals tasques està la de coordinar la xarxa RAID Plus, que molts ja suposo que ja n'heu sentit a parlar, que és aquesta xarxa iberoamericana de 5 centres acadèmics i 10 organitzacions comunitàries que tenim en 11 països diferents i que treballem per millorar la salut de les persones vulnerables, especialment el col·lectiu de persones trans i d'homes que tenen sexe amb homes, però també altres col·lectius vulnerables a la regió iberoamericana. I us volia presentar també com a part, no? O sigui, estan a temps més parcial, però també són part de l'equip. I la xarxa jo crec que és la clau, no?, de l'èxit, el treball en xarxa. No? Aquí tenim moltes de les persones que esteu aquí, no?, que segur que us sentiu identificades. Col·laborem amb els centres de recerca i les institucions acadèmiques que ens donen el rigor científic, el suport metodològic. Treballem amb les universitats i entorns de formació que ens permeten generar coneixement, també ens permeten formar talent. Treballem també amb el sistema sanitari i serveis de salut, que ens permet apropar, no?, a la pràctica assistencial. I per últim, i peça clau amb les entitats comunitàries, no?, que formen part doncs, dels projectes des del seu inici fins a la seva implementació i difusió. I les línies de recerca que comentava abans del CESCAT, doncs, actualment tenim aquestes 5 línies: la línia de metodologies de vigilància epidemiològica del VIH, les ITS i altres infeccions emergents de transmissió sexual, la línia de monitoratge i avaluació del tractament i el seu impacte en persones amb VIH, l'estudi i monitoratge dels determinants multinivell de transmissió d'aquestes infeccions, monitoratge i avaluació del diagnòstic del VIH i les ITS, i per últim, les noves tecnologies i estratègies de cribatge del VIH i les ITS. I a més, com a grup CIBER, formem part del CIBERES, juntament amb el grup de diagnòstic i epidemiologia genòmica de patògens del Servei de Microbiologia, del laboratori de la Metronord, liderat per la Lisa Martró, i formem doncs, el grup 27, i com a CIBER, doncs, a més també tenim aquestes línies més vinculades al treball del grup de la Lisa, relacionades amb noves eines de diagnòstics i models d'atenció en persones amb hepatitis B, C i tuberculosi, la vigilància i epidemiologia genòmica, aplicacions a la seqüenciació del gen 16S per diagnòstic microbiològic i també relacionats amb temes de vacunació, de Covid i també d'altres vacunes relacionades. I en quant als objectius estratègics, doncs, en primer lloc, de cara a aquests propers anys, el que ens plantegem és consolidar i evolucionar els sistemes de vigilància, realitzant avaluacions, integrant noves fonts d'informació, ampliant el seu camp d'acció. I això, doncs, què vol dir? Doncs, en primer lloc, millorar la qualitat de les dades i l'exhaustivitat dels sistemes de vigilància, i també treballar per millorar la integració de diferents fonts de dades i fonts d'informació. No? També tenim la visió de reforçar la coordinació, no?, entre la vigilància formal i la vigilància longitudinal del VIH per poder orientar la presa de decisions i les polítiques de salut pública, i també avaluar i optimitzar els sistemes de vigilància de VIH i de sífilis neonatal. Jo, en cada un d'aquests objectius, en algun cas, presentaré un projecte concret per poder aterrar una mica, no?, i que veieu una mica de quin tipus de projectes estem parlant, i després en els flash talks també veureu doncs, l'aplicabilitat, no?, i una mica l'aplicabilitat d'aquestes línies i d'aquests objectius. En quant a la sífilis, doncs, és un exemple d'un estudi que pretén justament el que dèiem, no?, integrar diferents fonts d'informació. És un estudi que ara s'ha demanat un projecte FIS, però que està ja en marxa perquè és un estudi col·laboratiu dintre del grup de treball de les ITS, que es va crear recentment de la CE i que actualment coordinen el Jordi i el Juan Carlos Galán, i el que pretén és estimar càrrega real de sífilis congènita a Espanya mitjançant la integració de múltiples fonts d'informació sanitària i aplicant una definició de cas ampliada. No? I quin és l'objectiu? Doncs identificar llacunes en vigilància, en cribatge prenatal i estratègies de prevenció. Com veieu, hi ha diferents centres a nivell
la perspectiva de gènere és una de les característiques que s'aplica, no?, en aquest tipus d'estudis en totes les fases de la recerca, i el que volem també és promoure la translació d'aquests resultats, d'aquests estudis de cohorts, a la pràctica clínica i millorar la planificació de les polítiques públiques. I un exemple de model predictiu basat en tècniques avançades és aquest que us presento, que és aquest desenvolupament d'un algoritme de puntuació de risc de càncer anal en persones amb VIH mitjançant tècniques de machine learning, i per tant es pretén validar aquest model per poder identificar persones amb VIH que tinguin un major risc de desenvolupar el càncer, per millorar la certificació del risc i optimitzar les estratègies de prevenció i cribatge, no? Es pretén identificar més persones a risc, però utilitzant menys proves possibles, no? I és una col·laboració internacional liderada per PICIS, que es fa amb l'ARCC, no? I això és un exemple també d'aquest tipus de metodologies més innovadores que volem seguir apostant i incorporant en la recerca. En quant als determinants de salut sexual i de VIH, volem seguir treballant amb aquesta mirada multinivell, pensant en els determinants individuals, conductuals, però també socials i també estructurals. També incorporant models analítics avançats com enfocament sindèmic, com anàlisis de xarxes, modelització predictiva, sempre prioritzant la recerca en aquelles poblacions més vulnerabilitzades i integrant a la comunitat en totes les fases de la recerca, des del disseny fins a la implementació i a l'hora de difondre i de crear intervencions que es derivin d'aquests resultats, no? I exemple d'anàlisi de xarxes, que és el que us mostro aquí. Aquest és un projecte FISH que vam guanyar l'any passat per poder avaluar l'impacte de les xarxes sexuals a l'adquisició d'ITS en persones que són usuàries de la PrEP. És el projecte RedPrEP. És un projecte que coordinem des d'IGTP-Xescat, però que també dintre de l'equip de coordinació hi ha l'equip de l'Anaïs Corna, que és una metgessa del Clínic de València, i que, com veieu, participaran diferents hospitals a nivell d'Espanya, i a part d'aquesta anàlisi més de xarxes sexuals que pretén anar més enllà de la conducta individual, que sabem que en relació a les ITS és molt important, doncs també desenvoluparem i validarem un model predictiu de contraure les ITS en aquesta població d'expectativa. Per altra banda, volem reforçar els sistemes de monitoratge i avaluació del diagnòstic per reduir el retard de diagnòstic, millorar el linkage to care i orientar la presa de decisions. I aquí la peça clau és la xarxa Covatés, que ja segur que coneixeu. És aquesta xarxa de serveis comunitaris que recull dades estandarditzades de cribatge, de VIH, ITS i hepatitis a Europa i a Àsia Central. Hi ha més de 150 membres en 29 països europeus, 2 països d'Àsia Central, i el que pretenem és consolidar aquest model de monitoratge i de cribatge, identificar desigualtats d'accés
aplicar a partir dels estudis que duem a terme, en els informes, creant els indicadors de monitoratge i avaluació, participant en les guies, en els plans d'accions, amb materials que des de les entitats comunitàries desenvolupen a partir de les dades que generem. Volem seguir formant i atraient talent, participem en graus, en màsters, en doctorat, tenim les sessions, que després comentaré del programa CORE, d'ITS i de bioestadística dintre del campus Can Ruti, seguim acollint estudiants i persones que fan el TFM, el doctorat, sempre amb aquest entorn multidisciplinari i internacionalitzat. I volem seguir liderant, mantenir aquest lideratge en les xarxes nacionals i internacionals. Us he presentat la xarxa RAID Plus, us he presentat també la xarxa Covatés, però també volem seguir participant en organismes internacionals i liderant projectes europeus i mantenir la integració en consorcis i cohorts internacionals com les que FON, COGIR, com les que tenim. Com deia, el programa en Salut Pública i Atenció Primària CORE és un programa transversal del campus Can Ruti, creat el 2024. És una xarxa multidisciplinària que integra recerca, atenció primària i salut pública, i l'objectiu és visibilitzar la recerca poblacional dintre del campus Can Ruti, impulsar sinergies per recerca aplicada multidisciplinar, generar evidència per polítiques de salut pública i reforçar el paper de l'atenció primària. L'any passat ja va ser com la consolidació del programa, vam fer una jornada amb més de 100 professionals, es fan, com deia, les sessions de bioestadística, les sessions ITS, seminaris, i ara, de cara a aquest 2026, doncs, volem començar a impulsar noves línies. Hi ha uns grups de treball que estan començant a rodar, estan començant a fer reunions, i la idea és poder treballar amb grups de treball relacionats amb intel·ligència artificial, amb temes de dades, recerca poblacional, fer un repositori de cohorts, etc. Suposo que l'any que ve, a la jornada de l'any que ve, us podrem donar més detalls. Què volem aconseguir el 2030? Quins impactes esperem? Doncs que les decisions en salut pública es basin en dades i evidència, integrar la innovació en el sistema sanitari, reduir diagnòstic tardà i millorar la vinculació assistencial, reduir desigualtats en salut, consolidar un model de recerca amb la comunitat, ser un referent internacional en salut pública i aplicada. No volem sols generar coneixement, sinó que aquest coneixement es tradueixi, doncs, en una millora de la salut de la població. I, per tant, estem en una nova etapa per continuar transformant, però sols i soles no ho podem fer, necessitem que ens ajudeu, perquè junts i juntes ho farem molt millor. Moltes gràcies a totes les persones que ho feu possible i gràcies a avui per venir. Moltíssimes gràcies a totes les persones que han participat en aquesta primera part d'aquesta jornada, tant a la Marga, l'Esteve, l'Ernest i l'Antoni, i moltes felicitats, Cinta, per aquest nou càrrec. Hem acabat aquesta primera part, ara tindrem una petita pausa per al cafè, que estaran a l'aula UI2, i ens tornarem a veure aquí a l'aula AI45, a 3:15. Anem molt bé de temps, per primer cop, amb molt de temps, seguim així, sisplau. Per tant, us esperem AI40, si pot ser, i així comencem AI45. Vale? Fins ara.